El Josep recorre les parades del mercat de Viladecans buscant els ingredients per la recepta que prepararà avui al mercat. Pues volíem anchoves i seitons. Molt bé. És un dels responsables del Suc Restaurant, un dels establiments que han aconseguit el segell AMET, que distingeix els restaurants que promocionen una dieta saludable i mediterrània amb productes locals. La recepta d'avui és un gazpatxo de cireres amb anchoves i seitons. És una recepta molt d'estiu, molt fàcil de fer, que ve molt de gust, ara a l'estiu que ens ve de gust beure més líquids que menjar sòlids i és una recepta molt, molt refrescant i que la pot fer qualsevol a casa seva. A poc a poc es va formant un núvol de curiosos que observen atentament l'elaboració del plat. I arriba el moment esperat, el tast. Como tiene la anchoa, parece ser que está mejor que cuando está todo dulce, lógico. Però està deliciós, fresquet, deu estar molt bé, molt bé. Té el punt aquest del dolce salat que m'encanta. L'acidez de la cirera, esplèndid, de veritat. Hem estat a prop amb la gent, hem comprat les parades, hem pogut veure el que... com treballem i crec que és positiu perquè es facin coses al poble. Tot un èxit. Aquells interessats en conèixer més propostes gastronòmiques dels restaurants amb el segell AMET poden descarregar un petit llibre amb 25 receptes del web viladecans.cat.